Laia, Eric, preparem-nos per anar al Camp Nou, vinga! Vàrem sol·licitar el passaport infantil pels nostres fills per agilitzar l'entrada a l'estadi i poder seguir gaudint dels partits amb ells. Per activar-lo, ens hem descarregat l'aplicació FCB Passaport gratuïtament. Avui és la primera vegada que la fem servir amb el partit Barça-Atleti. Ha sigut molt còmoda, molt ràpida, molt intuïtiva. Ho hem fet just aquest matí. Al final, l'aplicació t'indica per la porta on has d'entrar amb els nens i fins i tot pots consultar un mapa per veure la porta. Ja estem preparats per anar al camp. Quan vam rebre el passaport es va fer molta il·lusió, vam voler obrir enseguida la carta, vam voler tocar-lo, l'Eric se'l volia quedar i la Laia també. És el meu passaport! Tenir aquest passaport els genera un sentiment de pertinença al club i una estimació. Però ara estem d'acord, estem d'acord. Quant en fem? A les 58.